Mesures com la flexibilitat horària, la jornada intensiva, el teletreball, són mesures que faciliten la conciliació, però no sempre són útils per a les persones que tenen criatures a casa mentre hi ha vacances escolars. No totes les famílies disposen d'una xarxa de suport que pugui tenir cura de les criatures mentre treballen, o no totes poden costejar-se els preus dels casals. A Lúdica Concilia ja teníem experiència creant serveis de joc i cura per facilitar la participació en activitats de diferents tipus, com poden ser activitats formatives o activitats culturals, i també gestionant espais de canguratge municipal. Amb aquest projecte volíem donar un pas més i incloure aquests serveis també dins de l'entorn professional. És un espai on les persones treballadores troben un lloc segur i estimulant per a les seves criatures, mentre elles estan treballant a prop, i serveix per facilitar la conciliació en un moment especialment delicat, quan les escoles estan tancades però la feina continua. Aquest espai aporta benestar i tranquil·litat a les famílies que poden venir a treballar sabent que els seus infants estan ben acompanyats i estan a prop. I també transforma l'espai i el converteix en un entorn professional més viu i més humà. Implementar un espai lúdic com aquest és molt més fàcil del que pot semblar i pot generar un impacte enorme. Amb una sala petita, coordinació, una mica de voluntat, realment podem aconseguir canvis molt positius en el benestar de les persones treballadores i en la cultura de l'organització.